Apostar per l'excel·lència en la cura de la salut és un viatge que no té fi. A AMC Mutual, conscients d'això, canalitzem els nostres esforços per oferir, com a mútua d'accidents de treball i malalties professionals que som, un servei cada vegada millor. Per aquest motiu, hem renovat la nostra clínica MC Copèrnic a Barcelona, perquè som fidels al nostre compromís amb la salut i el benestar dels treballadors i treballadores a qui tenim la responsabilitat de protegir. Situada a Barcelona, la clínica MC Copèrnic és un centre especialitzat en el tractament de patologies traumatològiques derivades de les contingències professionals, que té 9 plantes i més de 5.000 metres quadrats de superfície. En aquesta renovació de la clínica actual, podem ressaltar el servei de diagnòstic per la imatge, amb tecnologia d'última generació en ressonància magnètica i tomografia computeritzada. Una altra tecnologia capdavantera posada al servei dels nostres usuaris és la del laboratori de biomecànica per dur a terme l'anàlisi dels moviments, treballant en l'avaluació clínica de les diferents patologies i realitzant estudis de màxima precisió. A més, hem millorat la zona de rehabilitació, fisioteràpia i l'àrea quirúrgica, així com l'hospitalització i els serveis de suport hospitalari. També hem dut a terme una reforma integral de les consultes externes i del servei d'urgències. Tot això amb una clara consideració dels criteris de sostenibilitat i de cura mediambiental. La renovació de la clínica MC Copèrnic representa una fita significativa en el nostre compromís continu de proporcionar la millor experiència tant als nostres pacients com als seus familiars. Comença una nova etapa del nostre viatge cap a l'excel·lència en la prestació d'atenció mèdica de la més alta qualitat.